una vegada comptabilitzades les altes, les baixes i les modificacions produïdes durant el període comprès entre l'1 de gener del 16 i l'1 de gener del 17. A 1 de gener del 16 el padró era de 34.000 habitants i a 1 de gener del 17 és de 34.194. El creixement ha estat positiu en 194 habitants. Dic que aquest creixement positiu, de fet, és fruit de les altes que s'han produït per la gent que ha vingut d'altres municipis i de l'estranger, perquè si depenguéssim només dels naixements i de funcions, aquest creixement seria negatiu. I dic això perquè és un punt recurrent el tema de l'envelliment de la població a la ciutat d'Olot, que té molts efectes, tant amb els serveis municipals, com també a vegades que surt també recurrentment el problema d'algunes empreses per contractar determinat personal. No és exclusivament aquest aspecte, però sí que una població envellida, evidentment, hi afecta, com afecta que els joves formats, molts d'ells no tornen a la ciutat d'Olot, sinó que queden fora. Llavors seria una mica, tenint en compte aquesta dada de l'envelliment de la població, que fos, diguéssim, un aspecte a tenir en compte a l'hora de dissenyar la ciutat d'Olot, els serveis i el disseny una mica de la ciutat, que tenim aquesta població que és envellida bastant per sobre del que és les dades a Catalunya, per tant aquesta característica em sembla que l'hauríem de tenir en compte a l'hora de dissenyar les nostres polítiques. Diguem que la piràmide s'inverteix i per tant el que hem de mirar és de que tornar a una piràmide invertida al revés, no? Vull dir que és important, és importantíssim el nivell de vida, doncs ens permet viure molts més anys, però és importantíssim doncs que la part baixa de la piràmide faci de piràmide, faci de base, i penso que hem d'anar donant servei a això, però que hem de treballar també per l'altre. Una crida a que la gent tingui fills. Jo m'ho he pres així, una crida que la gent tingui fills. Senyora Ana Bernades, vol afegir alguna cosa? Bé, de fet, afegir-nos també en aquest comentari, nosaltres ho hem estat analitzant i a través de dades que ens venen doncs, de la Generalitat de Ciutadania, tenim dades on a partir de reagrupaments que s'han donat a la ciutat, doncs encara segurament aquest padró irà pujant més. I per tant jo penso que sí que hem de fer una reflexió molt seriosa de com podem fer que potser no podem incentivar aquesta natalitat que deia la senyora Tresterres, però sí el que podem fer és que els joves que tenim a la ciutat es queden a la ciutat, facin els seus projectes vitals a la ciutat i que per tant Olot sigui una ciutat atractiva perquè els joves hi desenvolupin els seus projectes. I això evidentment sí que faria reinvertir aquesta piràmide, perquè si no ens trobarem en un futur, tal com deia el senyor García, amb una població envellida que necessitarà doncs, tota una sèrie de serveis i ens mancarà molt l'impuls que dona doncs, la gent jove en les ciutats i en les capitals de la República Catalana.